Guies turístics d'arreu de Catalunya s'han posat a la pell dels seus clients i han viscut l'experiència del que és viure una visita turística i ho han fet a Calonge i Sant Antoni, aprofitant l'activitat que ha organitzat l'Ajuntament per promocionar el municipi. Què volem? Volem doncs, que la gent conegui tots els atractius que té Calonge i Sant Antoni, perquè fins ara, quan un guia de Barcelona o algú li demanava una visita guiada a la Costa Brava, els porta a Calella, Pals, Pretallada, normal, no? I creiem que aquí tenim coses més autèntiques i diferents. Aquesta jornada, que al final s'han convertit en dues per l'èxit de guies que s'hi han inscrit, va néixer amb un objectiu clar, que aquests guies descobreixin les peculiaritats de Calonge i Sant Antoni i l'incloguin així a les seves rutes. Calonge sempre ens ha caracteritzat per ser un poble diferent, Calonge i Sant Antoni. I aquí tenim doncs, dues maneres de fer el vi, vi de pagès, vi de Déu Empordà. Després tenim paisatge entre les vinyes en bicicleta, que el faran avui. Tenim camí de ronda, mar, fem una jornada gastronòmica en un hotel i la tarda, com no, el nucli antic de Calonge, pel castell, nucli antic i les pobles de llibres. Creiem que és una oferta singular que l'han de conèixer perquè ells la puguin recomanar i vendre. És una manera de promocionar el municipi diferent. El que s'ha fet en aquestes jornades ha estat començar el dia amb una visita i esmorzar al Mas Font Joan i una excursió en bicicleta o en carro per les vinyes de Calonge. Posteriorment s'han desplaçat fins a Sant Antoni per gaudir de la costa i d'una part del camí de ronda. Han dinat en un dels restaurants que estan a tocar del mar i han clos la jornada visitant el nucli antic del municipi, aprofitant per conèixer les llibreries del poble de llibres i indrets com el castell de Calonge. Tenim guies de Barcelona, Tarragona, Lleida, evidentment de Girona, però bueno, l'èxit ens ha sorprès, no? Ens ha desbordat. L'any que ve sí, obrirem amb altres guies. La idea era provar-ho, com és una cosa nova, doncs, i crec que sí, perquè a més són guies que el perfil de gent d'àrgic que porta són gent d'un nivell adquisitiu alt, que és el que familiar o parelles, i molta gent estrangera, nord-americans, xinesos, que serà la manera que ho hagin aquí i que en parlin. Vist l'èxit d'aquests dos dies de promoció turística amb els guies del sector, l'Ajuntament ja confirma que l'any vinent es tornaran a celebrar.